Primer, comencem explicant com serà el nou local. Després, presentem l'activitat que hauran de fer. Pensar i escriure idees que tinguin pel nou projecte en relació als aspectes que es presenten. El tiempo libre, ¿cómo gustaría que fuera, que hubiera? La edad, ¿de cuántos años gustaría que hubiera? De pequeño a 15 o 14 años, o como vosotros, de 13 a 14. Las actividades, ¿qué os gustaría que hubiera actividades? Pues, ¿cuántos días gustaría que hubiera? ¿De toda la semana? ¿O solo 2 veces? La decoración, como me gustaría que fuera. Aquestes idees són de aprenentjoc. 1 hora i mitja, hora del pati. Tener un sofás y una televisión. Toda la semana abrirà casal. De 9 a 15 anys. Tener talleres muy divertidos. Hacer danzas, excursions i ir a cinemes. Televisión. Tota la setmana. De un dia a 2. Mitja hora del pati i temps lliure. Ver muchas películas, estudiar, talleres, dibujos, jugar a ordenador, portier, canciones que queremos. Que nos den para comer. 1 hora de tiempo libre. De tiempo libre jugar a PlayStation. De 10 a 14 años. 4 o 3 días de aprenentjec. De 13 a 30. Un cop llegim les propostes, fem unes votacions per decidir què és el que ens agradaria més i menys. En general, no voldrien venir tots els dies, tenir més llibres, ni jugar a béisbol. No es van posar d'acord amb els temes de l'edat, si jugar amb l'ordinador o no, o veure més pel·lícules. Finalment, amb el que tots estaven d'acord era tenir un sofà, 1 hora i mitja de pati, jugar amb pistoles d'aigua, tenir la Play 4, començar a les 4 i mitja, jugar al pitxi, venir 3 o 4 dies a la setmana, fer més excursions i, sobretot, tenir berenar.